Dones trencant barreres, transformant les ciutats mediterrànies. Aquest és el títol de l'exposició que us convido a veure si voleu viatjar a Algèria, al Marroc, a Turquia o a Bèlgica. L'exposició recull 10 imatges acompanyades de 10 històries i neix d'un concurs fotogràfic organitzat per l'Institut Europeu de la Mediterrània i la Fundació de Dones Euromediterrànies. Què hi trobareu? Hi trobareu històries de resiliència i de resistència. Hi trobareu testimonis de dones valentes que lluiten contra els estereotips de gènere. Per tant, trobareu imatges i textos que ens ajuden a pensar en l'espai euromediterrani des d'una mirada més feminista i més igualitària.